Bé, hem repintat el que estava per pintar i ara anem a posar la tapadora. Com podeu veure, s'ajusta perfectament, no n'hi ha cap problema. Voilà. I ahí tenim posat la tapadora. Quan la vulguem treure, simplement tenim que espitxar cap en fora. Tres topes darrere metàl·lics, s'inclinarà i se quedarà tancat el l'orgue. Com vulguem obrir, obrim la tapadora, espitxem cap endins i ja tenim la tapadora acabada. Anem a posar les tres últimes peces que falten, que és la part frontal, la part superior i l'última de totes les peces serà la part trasera. Tenim una altra peça que és un adorno que anirà a la banda de dalt. I ara després veurem com acabem de posar les peces. De moment ja tenim posada la tapadora, que era molt important, i les guies estan fetes noves. Així com podreu veure, he posat un esparadrap aguantant una de les indicacions que estava trencades del registre, era el Forte 1. Este orgue té, per a qui ho vulgui restaurar, un orgue que aquest és baix flot, diapasón, baix coppel, principal, Forte 2, vibrator, Forte 1, flot 4, disc tan coppel, melodia 8, half flot 8. Són les referències dels registres.